Lewis Hamilton ha aconseguit la seva tercera pole position d'aquesta temporada, la quarta per als homes de Mercedes, i ara mateix s'ha plantat i s'ha postulat com el màxim favorit per aconseguir la victòria en la quarta cursa de la temporada que es disputarà demà aquí al circuit de Xangai. Ha sigut una classificació passada per moll, en què hi ha hagut diverses alternances i que ens ha deixat un resultat amb alguna que altra sorpresa, sobretot aquests homes que han entrat, aquests 10 primers classificats, i que demà doncs disposaran d'aquestes 5 primeres línies de la grella de sortida, una grella de sortida i una cursa que, si es compleixen les prediccions tal com s'han complert aquests dos primers dies, divendres i dissabte, ens van dir que divendres serien sec i que dissabte en moll, de moment s'ha complert a la perfecció. Hem de pensar que demà també tindrem una cursa en sec. A la primera línia, al costat del pilot britànic, l'home que lidera ja aquesta classificació d'aquest trofeig de pole positions, amb tres pole positions per una del seu company d'equip, Rosberg, i estarà Daniel Ricciardo, l'australià extraordinari, per anar una altra vegada ja davant del seu company d'equip, del quatre vegades campió del món, Sebastian Vettel, que demà sortirà tercer, que tindrà al seu costat a Nico Rosberg, que ha comès un error en la seva volta ràpida i que no ha pogut estar al costat del seu company d'equip. Per darrere d'aquests, Fernando Alonso ha fet el que ha pogut. Aquestes millores del Ferrari no sembla que siguin prou grans, prou efectives per donar-li opcions d'entrar en la lluita amb els Red Bulls i molt menys amb els dos Mercedes, no solament avui, sinó demà també ho tindrà difícil per aconseguir pujar al podi, però haurem de veure. A l'Astúria sempre ens deleita amb algunes maniobres extraordinàries, sobretot en els primers compassos de la cursa, i veurem si serà capaç de barrejar-se entre aquestes dos equips. Demà, cursa de sec, hi haurà incògnites, sobretot per aquest graining que va aparèixer ja molt el divendres, i que la temperatura de demà a la pista serà tan baixa com el divendres segurament, amb la qual hem d'esperar l'aparició d'aquest graining. Hi ha pilots que el saben gestionar millor, hi ha pilots o setups del cotxe que li afecten més, i per tant haurem de veure com avança les estratègies. Hi haurà diferents estratègies, tal com vàrem veure a Bahrain, hi haurà diferents interpretacions de com evoluciona el pneumàtic a mesura que es va progressant també la pista, perquè avui pràcticament aquesta pluja haurà tirat per terra tota aquesta goma que varen dipositar durant el divendres. Per tant, moltes estratègies obertes. A priori hauria de ser una cursa a tres aturades, amb el tou al principi i tres jocs de durs per després. Veurem, segurament hi haurà algú que intentarà anar a dues aturades. Ricciardo va ser l'únic que va fer un stint molt llarg amb el pneumàtic tou, i per tant haurem de serà una cursa emocionant. Esperem que tan divertida i tan, amb tantes alternances i tantes lluites cos a cos esportives com les que vam veure a l'última cursa del circuit de Bahrain. No m'agradaria d'oblidar-me del bon paper dels Williams en dos dins la Q3, el de Jean-Éric Vergne, amb Xavi Pujol com a enginyer de pista, que ha entrat a la Q3 una altra vegada, i destacar aquesta desena posició per primera vegada aquesta temporada, Romain Grosjean, després d'un principi de temporada, una pretemporada ja, que ni volem nombrar-la, com classificar-la, però aquestes primeres curses molt dures pels homes de Lotus, la cara de l'escuderia d'Inston, la creu Maldonado, que no ha ni tan sols ha pogut prendre la sortida. Demà veurem, de totes aquestes incògnites, quines solucions i quina cursa ens depararà demà aquí, a la quarta cita del Mundial, al circuit de Xangai, Gran Premi de Xina.